Hola, bon dia. Aquesta és una sessió formativa amb un vídeo on s'explicaran les notificacions electròniques a la Universitat Rovira i Virgili. Aquesta sessió videoformatiu està organitzat amb una part teòrica i una part pràctica. Iniciem la part teòrica. Com veureu, hi ha aquest índex on s'explicarà en una primera banda el que és notificacions electròniques i en una segona part els estats de la notificació electrònica. La notificació electrònica és la comunicació administrativa feta amb mitjans electrònics als interessats, l'ús del qual és obligatori per a alguns col·lectius. Aquests són marcats per la llei. Té valor jurídic i substitueix a la notificació en paper que s'envia per correu postal. Com podeu veure, les notificacions estan regulades a la Llei 39/2015 de procediment administratiu, dels articles 40 a 46. El termini per cursar la notificació són de 10 dies des de que s'ha dictat l'acte i ha de contindre el test íntegre, indicació si posa fi a la via administrativa, l'òrgan al que s'ha de presentar el recurs i el termini per interposar-lo. En quant a com s'ha de notificar, l'administració pública preferentment ha de notificar per mitjans electrònics i, en tot cas, quan l'interessat estigui obligat a rebre-la, excepte els que són per compareixença i lliurament directe. Aquell ciutadà que autoritzi expressament s'haurà de fer per aquesta via. Els interessats no obligats a rebre notificacions electròniques poden decidir i comunicar en qualsevol moment que les notificacions successives es practiquin o no per mitjans electrònics. Què és Enotum? Enotum és l'eina que ens permet realitzar notificacions i comunicacions electròniques. Aquesta eina és oferida per l'Administració Oberta de Catalunya, AOC, a totes les administracions públiques catalanes. Aquesta eina permet que les notificacions electròniques tinguin garanties jurídiques, a diferència de les comunicacions. El servei de comunicacions electròniques és un complement, per tant, al servei de notificacions electròniques, que permet fer servir la mateixa bústia de notificacions per dipositar tot tipus de comunicacions. En quant a la segona part d'aquesta explicació, ens trobem els estats d'una notificació a Enotum. Veurem els 6 estats que podem trobar. En primer moment, la notificació, mitjançant l'eina Enotum, queda dipositada. En el transcurs de 10 dies sense que l'interessat hagi accedit, quedarà automàticament rebutjada per no accés. Cal que a l'expedient administratiu quedi constància de l'intent de notificació i del seu rebuig. I el tràmit de notificació queda efectuat i continua amb la seva tramitació. Si l'interessat accedeix al seu espai virtual, aquesta notificació es diu que està en estat visualitzada. Aquest és un estat que no té efectes jurídics. Podem dir que és un estat intermedi de l'eina. Es realitza quan l'interessat encara no ha fet cap acció sobre aquesta. Un altre estat trobem quan l'interessat rebutja explícitament la notificació.
L'interessat no ha accedit a la notificació, simplement l'ha rebutjat. Igualment, s'entén que el tràmit ha estat notificat i continua la tramitació de l'expedient. Un altre estat és l'estat practicat. En aquest cas, l'interessat sí ha accedit al contingut de la notificació. Aquesta notificació queda efectuada i continua el tràmit a l'aspecte del seu expedient. Per últim, trobem l'estat de rebutjat sense acció. En aquest cas, tot i que l'interessat té constància d'aquesta notificació, no realitza cap acció i han passat els 10 dies del seu dipòsit. També es considera que el tràmit de notificació s'ha realitzat i pot continuar amb el seu tràmit. Ara explicarem breument el funcionament de l'Enotum. Una vegada donats d'alta a l'EACAT, rebreu l'usuari i contrasenya per poder accedir. I dintre de l'EACAT anirem a aplicacions, a l'Enotum. Una vegada estiguem dins de l'Enotum, per poder fer notificacions i comunicacions, anirem directament a enviaments, on està diferenciat les notificacions i les comunicacions. Per poder fer la notificació, anirem a emplenar el títol, que serà el títol breu i sense noms propis. La referència que vosaltres tingueu a la vostra unitat d'aquell tràmit, el nivell d'accés serà baix i aquí adjuntarem el que serà la resolució. Si tinguéssim més documents a annexar, ho faríem des d'aquí. Aquí posarem el cost de l'enviament, que serà enviament de la resolució. I el peu de recurs, que com hem dit, com té efectes jurídics la notificació, és molt important. El departament us sortirà al vostre departament per defecte i anirem al següent pas. En cas de que estigués creada una plantilla, ens sortiria aquí el desplegable. I anirem al següent. Aquí afegirem les dades de la persona a qui volem notificar. Afegirem. Haurem de posar el DNI, que és dada obligatòria, el nom, com a dada obligatòria també, i el primer cognom també dada obligatòria. Com a idiomes tenim 4 idiomes a triar. També és important el correu electrònic on s'adreçarà la notificació i el telèfon. Qualsevol de les dades, qualsevol d'aquestes dues dades és obligatòria. I afegirem. Una vegada afegida el nom del destinatari amb totes les seves dades, ja podem donar a enviar. I es donarà per feta la notificació. I llavors passaríem a el que és la comunicació, que les dades són pràcticament iguals a la notificació. Aquí adjuntaríem el document que vulguem enviar, el cost de l'enviament, i aquí, com veureu, no hi ha peu de recurs, perquè estem parlant d'una comunicació, i una comunicació no té efectes jurídics. Aniríem al següent, ens surt el mateix, i
aquí també tindríem que afegir el nom de la persona interessada a qui li volem fer la comunicació. Aquí també el nom i primer cognom és obligatori. Afegirem i ja està preparat. Aquí ens diu que molt bé, ara sí, i ja està preparat per fer l'enviament. Enviat. I això estaria ja enviat el que és la comunicació. Si se n'anem a tots els estats, ens surt tots els enviaments que hem fet des de la nostra unitat. Com per exemple, la primera notificació que hem fet, com podreu veure, ens surt com a dipositada dia d'avui, a l'hora, dintre del mateix Enotum, com podreu veure, podeu fer cerques dels estats de totes les vostres notificacions o comunicacions. A tràmit, dipositada, visualitzada, acceptada i rebutjada. És important dir que l'Enotum és una eina per notificacions i comunicacions a persones físiques i jurídiques, per l'enviament de notificacions a altres organismes oficials i en altres eines. Moltes gràcies per la vostra atenció.